Doncs, hola a tothom. En nom de la Fundació Llibreria Les Voltes us donem la benvinguda a aquesta presentació de Guilleries, Mossos Independentistes, sent un comunicat de la DUI a la sentència. Us donem la benvinguda a tots els que sou aquí a la Fundació Balbi i els que ens seguiu en directe a través de Televisió de Girona i a través de les nostres xarxes socials. Tenim avui el plaer doncs, de comptar amb l'Albert Donaire, el coordinador de Mossos per la República Catalana, amb en Sergi Mir, fundador de Mossos per la Independència, i amb en Ramon Cotarello, politòleg. Ells doncs, faran aquesta presentació. Recordar-vos que al final de l'acte hi haurà un torn de preguntes o intervencions i res més, els hi cedeixo la paraula. Moltes gràcies. Moltes gràcies i benvinguts a tots en aquest acte de presentació del llibre. Deixeu-me que us expliqui una mica com anirà l'acte. L'acte mirarem d'estar-nos-hi mitja de llarga, uns 40 minuts, parlant aquí a la taula i després farem aquest torn obert perquè puguem anar intercanviant impressions o que ens pugueu fer preguntes. Per tant, moltes gràcies per ser-hi i comencem. Ja veieu, estem molt ben acompanyats per presentar aquest llibre, un llibre important, un llibre que ens parla d'un col·lectiu que és els Mossos per la Independència, els Mossos Independentistes del col·lectiu Guilleries, que han fet una tasca extraordinària, una tasca molt valenta. Una tasca que ara tant l'Albert Donaire, coordinador de Mossos per la República, com en Ramon Cotarello, per tots coneguts, politòleg, escriptor, i jo m'agrada a vegades, quan en parlem d'ell, definir-lo com un sacsejador, perquè a vegades ens sacseja tots des de les seves reflexions perquè ens fa veure les coses d'una manera diferent un cop ens sacseja. I ens convé unes bones sacsejades a vegades des d'un punt de vista polític i també des d'un punt de vista policial en aquest cas, ja que parlem d'un col·lectiu com és un cos, com és el cos de Mossos d'Esquadra, que s'ha vist també com una estructura d'estat que és el cos de policial, involucrat des dels inicis d'aquest procés que comença molts anys endarrere. Amb l'Albert, parlant feia una estona, parlàvem de com al principi de tot érem tan innocents que ens vam començar a trobar per grups de Facebook. Uita, som independentistes, som Mossos, quina gràcia. Al cap de poc veiem com va naixent l'Assemblea Nacional Catalana, la força que agafa l'ANC, i en aquell moment, també gràcies, i aquí cal fer un reconeixement a en Joan Matamala i a la Fundació Llibreria Les Voltes, com ens ajuda i ens aglutina en aquell moment, ajudant-nos a constituir-nos com una sectorial, Mossos per la Independència en aquell moment, que després ja va evolucionar per Mossos per la República, una sectorial de l'ANC, i comencem a treballar. Amb la primera gran assemblea ens trobem amb Miquel Sallarés, que també fa un pròleg en el llibre, un pròleg molt interessant també, i en aquell primer contacte amb en Miquel Sallarés, i us explico aquesta anècdota per veure com d'innocents que érem en aquell moment, estem parlant del 2012, quedem de trobar-nos un dia. Passen unes setmanes, quedem amb en Miquel Sallarés i quedem en un bar, no explico més detalls d'allà on era ni res, però la nostra primera impressió és que quan arribem al bar aquell, Miquel Sallarés el primer que ens diu és: us han seguit? Gairebé vam riure. Diu: nosaltres, qui ens ha de seguir, pobres de nosaltres? I de seguida ens va fer veure que en un racó d'aquell bar hi havia dos personatges que no parlaven entre ells. Avui som pocs aquí, però normalment amb altres actes que hem fet, acostumem a saludar els membres del CNI, de la Guàrdia Civil o del CNP que ens visiten també, perquè ara ja estem acostumats a aquesta companyia que ens fan a tot arreu i a tota hora. Doncs aquell dia en aquell bar ens diu: us heu fixat en aquells dos homes d'allà? Sí. Bueno, estan callats, no parlen entre ells, amb el mòbil. I aquells dos personatges, en veure que els estaven mirant de manera molt intensa, perquè dèiem aquests dos, què hi foten aquí, es van veure incomodats, es van aixecar, primer se'n va marxar un, i al cap de 3-4 minuts va marxar un altre, que és estrany. Jo em vaig quedar amb un rau-rau aquí, vaig pensar: ah, us dic que ens estan seguint, això. Això només ho he vist a les pel·lícules, jo. I em vaig aixecar, vaig sortir del bar, vaig mirar, banda i banda, no hi havia ningú. I no estava tranquil del tot, vaig anar fins a la cantonada i sí, trenco la cantonada i els dos individus junts parlant
i en aquell moment es van girar i van veure, clar, es van trobar sorpresos perquè els havien enganxat. A partir d'aquell moment és quan perdem una mica l'innocència i comencem a veure que tot això que estem fent, que a nosaltres ens semblava ben normal, per segons qui no era tan normal, que era expressar-se lliurement, dir la teva opció política. I a partir d'aquí, a vegades n'hem parlat també, anem fent aquest petit trencament que ara ho veiem molt clar. Veiem molt clar què és la llibertat d'expressió, què són els drets civils, què és allò que hem de defensar, però també veiem molt clar tot el que és la repressió i com, en el cas dels Mossos d'Esquadra, aquest col·lectiu guilleries que s'ha hagut de refugiar en la clandestinitat, però fa una feina extraordinària que és fent de contrapunt i opinant. Llavors, aquesta feina de donar la cara i d'anar endavant, tenim aquí l'Albert, que l'Albert és una de les persones que més s'ha significat, més ha opinat públicament sense cap por. Lo de la feina és la feina, actuem amb professionalitat i l'Albert així ho fa sempre, però també fora de la feina parla i no té cap por i no s'autocensura. I Albert, ara ens ho explicaràs, tots ho hem seguit una mica també, també n'has pagat un preu per això, per aquesta no autocensura i per aquesta llibertat d'opinió. Bastant, la veritat, us aniré explicant una miqueta, explicaré també unes quantes anècdotes també relacionades amb aquests que amistosament els diem piolins, tant fora com dins de la feina. Vull començar-vos primer de tot llegint una carta com a emissari de Guilleries. M'han demanat, m'han fet arribar una carta que us llegeixi i així ho faré. Bon vespre a tothom. En primer lloc, donar les gràcies a la Fundació Les Voltes i al seu anfitrió, en Joan Matamala, per haver-nos convidat a l'acte de presentació del llibre 101 comunicats de la DUI a la sentència del col·lectiu independentista de Mossos, Guilleries. Soc aquí davant vostès, com he dit, com a emissari d'aquest col·lectiu de policia de Catalunya. I per què no hi són ells aquí? Doncs perquè no vivim en un estat democràtic, tal com comentava el company ara mateix, amb el tema de la clandestinitat, doncs hi ha determinades funcions que s'han de portar d'aquesta manera. No es respecten els drets i tampoc es respecten les llibertats de la ciutadania. Ans al contrari, els Mossos i Mosses independentistes, com és el cas, i són perseguits i represaliats per les nostres idees i per expressar la voluntat que Catalunya esdevingui un país independent. Però a banda de l'estat espanyol, com a Mossos i Mosses d'Esquadra, tenim un altre front que ens vol silenciar, i aquest és la pròpia Conselleria d'Interior. De la mà de la Divisió d'Afers Interns, que pretén perseguir i expedientar el conjunt d'agents patriotes que defensen les institucions catalanes i l'únic govern legítim, encapçalats pel president Puigdemont i els consellers exiliats i empresonats després del primer cop d'estat del 155. La publicació d'aquest llibre és un recull dels comunicats, 101, que s'han anat realitzant durant el període comprès entre la DUI i la ignominiosa sentència del procés. En ells s'ha exposat un posicionament reflexiu, crític i sobretot de denúncia per part del col·lectiu Guilleries enfront d'uns esdeveniments succeïts a Catalunya amb posterioritat del referèndum de l'1 d'octubre i que han tingut un fort impacte també en el cos de Mossos d'Esquadra. Recordem, la policia més antiga d'Europa amb més de 300 anys d'història. Vull acabar agraint la seva assistència a aquest acte de la presentació del llibre del col·lectiu Guilleries en primícia per la ciutat de Girona, i volem reconèixer el coratge i bona feina d'Edicions Trabucaire, de la Catalunya Nord, al capdavant de la qual hi ha la senyora Mireia Falqués, acompanyada de la seva mare i fundadora, la senyora Maria Àngels Falqués, avui amb la seva presència. Demano un fort aplaudiment per elles. Dit això, tanco aquesta carta. Gràcies a tots i visca Catalunya Lliure en nom del col·lectiu Guilleries. I ara entrem doncs, més en matèria amb el que estàvem comentant sobre la repressió. Doncs, tot és sabut. Tenim la sort de comptar del col·lectiu Guilleries perquè el col·lectiu Guilleries està fent una feina que molts altres no podem fer. Perquè cada vegada que alguns hem intentat obrir la boca, explicar què passa dintre el cos de Mossos d'Esquadra, doncs ja sigui judicialment o sigui, dintre dels afers interns del cos, ens han perseguit i així ens ho han fet notar. La primera vegada que vam anar junts a afers interns va ser per una cosa com parlant de la innocència, perquè havien denunciat sindicats
policials, del cos. Ja sabem que tenim una sèrie de sindicats que no estimen gaire el país, per dir-ho d'alguna manera, que sempre que han hagut d'anar a parlar amb algun mitjà de comunicació, en lloc de fer-ho els nostres, prefereixen anar-se'n a fer de tertulians de Telecinco, tertulians a La Sexta, i sabem de quin caire opinen, que havien denunciat el nostre escut, l'escut de Mossos per la Independència, perquè deien que era massa similar al del cos de Mossos d'Esquadra. Perquè, clar, el fet de ficar una estelada podria comportar una confusió amb el propi cos. Llavors vam anar allà, vam pensar el que dèiem, havíem fet això, ho fèiem tots fora de les hores de feina, mai no havíem anat a les entrevistes com a Mossos d'Esquadra, sempre havíem aclarit que quan anàvem a un lloc ho fèiem com a membres de la sectorial, ara mateix estic aquí com a membre de la sectorial de l'Assemblea i com a secretari nacional d'aquesta, però això és igual. Cada X temps havíem de baixar a afers interns per una cosa o l'altra, i el més trist és quan això és per part d'un govern independentista. Un govern independentista i uns sindicats, perquè aquests sindicats el que haurien de fer com a bon sindicat, en lloc de ficar-se tant en política com ells estan acostumats a fer i a opinar i posicionar-se, és defensar els drets laborals dels treballadors, cosa que no estan fent. Sembla que estan més preocupats per tenir més cadires o menys cadires que no pas pels drets laborals nostres. Han estat incomptables les vegades que ens ha tocat, i l'altre dia, en una presentació del llibre que havia vingut l'advocat Gonzalo Boye i el vicepresident del Parlament, Josep Costa, els plantejava una pregunta. Si nosaltres, funcionaris de la Generalitat, ciutadans de Catalunya, cada vegada que ens han dit aparteu, sigueu aquí, doneu la cara pel país, ho hem fet i hem sortit, com ens podem prendre llavors que el nostre propi govern independentista es presenti com a acusació particular contra la gent que se'n va als talls de la Jonquera, que se'n va als talls de l'aeroport, que va als talls de l'autopista aquí a Salt, en els que segurament molts d'aquí hi érem, Com podem entendre que aquesta mateixa administració independentista persegueixi funcionaris del cos de Mossos d'Esquadra, de bombers, de tots els àmbits, quan hem estat aquí donant la cara per aquest govern legítim que ens van robar amb un cop d'estat? Si amb un govern independentista com el que tenim ara estem rebent la persecució que tenim, em fa pensar com estaríem si tinguéssim un govern dels altres, de l'estat espanyol. És trist que arribem a aquestes situacions, i per això torno a lloar la feina de Guilleries, perquè gràcies a ells s'ha arribat a un sector de la població que moltes vegades no es pot arribar si no és a través de les xarxes, perquè els mitjans de comunicació també es silencien en molts casos. Vull donar les gràcies a Televisió de Girona perquè ens cobreix aquest acte, però és la realitat. Des del col·lectiu Guilleries fa, a través d'aquests escrits, unes autocrítiques, fins i tot en moltes de les actuacions del cos de Mossos d'Esquadra que no fan aquests sindicats, que no fa el propi cos. Quan veiem aquest tipus d'actuacions, que tots sentim vergonya moltes vegades, actuacions de la Brigada Mòbil, en concret, o d'altres col·lectius del cos de Mossos d'Esquadra, com aquella famosa furgona cridant «Veniu, som gent de pau», a tots ens esgarrifa. I no hi ha ningú que ho denunciï de cap sindicat, al contrari dels sindicats, doncs corporativisme i callar. I els que ens atrevim a denunciar-ho, doncs ens passa això, que els propis sindicats ens denuncien o el propi cos ens persegueix. Abans de continuar, disculpa Albert, ja ens explicaràs alguna anècdota relacionada amb la Brigada Mòbil, perquè és una de les coses que la gent potser no acabava coneixent i ha anat veient, després de reiterades actuacions, com la Brigada Mòbil s'ha anat fent també un perfil propi dins del cos, molt determinat, i segurament tindràs anècdotes per explicar-nos, però voldria passar la paraula a en Ramon, si m'ho permeteu. En Ramon escriu un dels pròlegs, hi ha dos pròlegs dins del llibre, un d'en Miquel Celladelles i l'altre d'en Ramon. En Ramon ens parla dins del seu pròleg de la clandestinitat, d'aquesta feina de compromís cívic i republicà que té aquest col·lectiu Guilleries fent aquest pas de no callant, no autocensurant-se, sinó sortint, i encara que sigui des de la clandestinitat, que la clandestinitat no és silenci, ens diu,
Però és que és molt dur que en una societat que en principi seria democràtica haguem de treballar des de la clandestinitat. Ramon, aquest compromís cívic i republicà de què parles, que ens interpel·la a tots, des dels ciutadans, els funcionaris en general i també els funcionaris d'un cos jeràrquic, d'un cos on té divisions d'afers interns que segons qui i segons com rep hi ha el càstig a nivell intern, aquest compromís cívic i republicà, quina valoració en fas de la feina del col·lectiu Guilleries? Com el valores, aquest compromís? I aquí passo la pilota i a partir d'aquí, com Messi. A jugar con la pelota. A jugar. Sí, ok. Bona tarda a tothom. I abans tot, perdoneu el meu pobre català. Hauria de ser molt millor, però com que vivim temps on que no es pot parlar, no només per raons polítiques, sinó també per raons sanitàries, no puc practicar, i com que no puc practicar, cal tenir paciència perquè això sembla anar per llarg. Les sanitàries, les polítiques, dependen de nosaltres. Poden ser més llargs o més curtes, depèn de nosaltres. Bé, abans de contestar la teva pregunta, que és molt interessant, permeteu-me fer una petita consideració que m'ha vingut quan era al camí aquí. I és que estic encantat i molt agraït a les llibreries El Voltes, els Mossos, la clandestinitat i tot això per permetre-me a presentar un altre llibre i parlar. I efectivament tenia pensat dir algunes coses i els diré amb el permís de la de l'autoritat aquí present. Però abans he pensat que no seria convenient no començar fent una consideració sobre el que ha passat al nostre país ara mateix. Demà celebraré el 3er aniversari de l'1 d'octubre amb un president de la Generalitat imposat i posat pels espanyols. Crec que això hauria de fer-nos pensar una mica. Què ha passat amb l'esperit del 1 d'octubre? Que ha esdevingut, 3 anys després, en una claudicació vergonyosa, amb un president que no hauria de ser el president, que hauria d'haver rebutjat la nominació, perquè és una nominació basada no només en una injustícia i una il·legalitat i tot això, sinó en la pura força. Bé, ja està dit. Aquesta situació es pot interpretar de moltes maneres i, de fet, és el que es fa. Si escolteu els opinadors, els periodistes, els tertulians, els publicistes, tota una caterva de gent a la que no aparteixen perquè no m'han deixat, tenen excluït a un racó perquè no parli. Per això repeteixo les meves gràcies per permetre-me parlar aquí. Això té moltes interpretacions. Una interpretació és una interpretació perfectament espanyola. A la fi s'ha fet justícia a Catalunya. Els independentistes i enemics de la unitat de l'Estat i de l'Espanya eterna han estat, els han fet fora com correspon i la Generalitat estarà
d'ençà en avant, gestionada per gens de confiança dels espanyols. Fins i tot ho celebraran amb una taula. Serà probablement la primera vegada que posaran una taula, no per dialogar, perquè ells saben, tots dos, els que estan a dos bandes de la taula, que no hi ha res a dialogar, res. Posaran la taula per celebrar que al fin els uns han aconseguit el que volien, conquistar la Generalitat i manar i fer el que vulguin, que és el que normalment fan. I els altres han aconseguit el que somniaven, que és reconduir les coses a Catalunya a una via d'acceptabilitat per l'Estat espanyol. No tinc res a dir contra aquesta interpretació. Hi ha una altra, aparentment molt més catalanista, fins i tot independentista, que es queixa amargament de les batalletes dels partits. Ah, els partits ens han traït a tots. No ens mereixem aquest tracte, els partits. Mai es prenen la molèstia de fer una mica de distinció entre els partits, perquè, com tothom sap, la sabidoria comença quan hom és capaç d'analitzar, separar, distingir, discriminar. No hi ha els partits. I molt menys els partits independentistes. No hi ha partits independentistes. És el que diuen tots. Els mitjans, els partits independentistes. No, no hi ha partits independentistes. Hi ha un partit independentista, els altres no són. La CUP ningú sap què és. És una mena d'organització de Peter Pan que de vegades diu una cosa i de vegades diu la contrària i, bueno, ok, ja creixeran. Quant a ARC, aquí està el problema, com tothom sap. Des del primer moment de l'1 d'octubre han començat a fer treball de boicot a l'independència. Han perseverat a dir coses que atenten contra la raó humana, com que la unitat no fa la força. És equivalent a dir que la Terra no és redonda. Que l'unitat no fa la força, que el que fa la força és la desunió. I com que pensen, perquè de vegades pensen, no dic sovint, però de vegades, pensen, escolta, això de que l'unitat no fa la força i que la força prové de la desunió, potser no acabarà de ser creïble, etc. Es diu, ok, escolta, el que has de dir és la desunió ens fa més forts, però després, quan arriben a la victòria, perquè hem arribat, perquè estan desunits, aleshores ens unirem i tindrem una estratègia comuna. És més, serem feliços d'anar a la victòria perquè sabem que encara que ara per ara estem fent tot el contrari, al cap i a la fi, els déus ens seran favorables. El xef és molt propinco a relacionar-se amb els déus, amb un sol déu, perquè els cristians són monoteistes. Els déus ens faran el favor de clarificar la situació i els que han arribat a la independència desunit s'uniran.
És com els germans, els germans Marx, més o menys. Aleshores, és lamentable que els partits independentistes estiguin barallats entre ells. És el que diuen tots els opinadors equidistants. És lamentable. Sí, efectivament. Batalletes, baralletes dels partits. Menyspreables. Horrorós. Quines batalletes? Quines batalletes? No investir president no investir president de la Generalitat al legítim president de la Generalitat és una batalleta? No investir al que havia de reemplaçar al president no investit és una batalleta? Enviar el candidat a la presidència de la Generalitat a presó és una batalleta? Treure els sous als eurodiputats per ordre dels espanyols és una batalleta? Espoliar el molt honorable president de Torra del seu escó és una batalleta? Acceptar l'arbitrarietat d'un òrgan no competent per treure la presidència i inhabilitar el molt honorable president Torra és una batalleta? I no publicar el Ferdam document aquest que no em recordo com es diu, no publicar la decisió que s'ha pres al Parlament és una batalleta? No, no és una batalleta. És una actitud consistent permanent de boicotejar el treball per la independència d'uns aliats que es presenten com aliats però són els pitjors enemics de la independència que diuen defendre. Ramon, permetem que te faci una pregunta. Doncs en aquest, per fer servir la mateixa paraula que has fet servir tu, en aquest entorn de claudicació que estem parlant, generalitzat, que fins i tot una paraula molt similar utilitzen en un dels seus comunicats el col·lectiu Guilleries en el llibre, parla de que el nivell més alt diu, demanem a la ciutadania, perquè la perspectiva del funcionari Mosso d'Esquadra és molt complexa, i quan dona la seva opinió mitjançant aquests comunicats, diu, demanem a la ciutadania que entenguin que som un cos jeràrquic i que el nivell més alt actual del cos està segrestat, en aquest cas, per un ministre espanyol. I estàvem parlant actual en aquell moment del comunicat on parla d'aquesta manera, en el moment del 155. En aquest entorn on, segons quins partits polítics, quin nivell polític, està segrestat, on, segons la teva visió, que ja veieu que sí que ens sacseja, perquè ens ho fa veure d'una altra manera molt sovint a tots, de claudicació general, com hem de trencar? Dius, ja ens has dit, depèn de nosaltres. En el cas dels Mossos, col·lectiu Guilleries, han fet una tasca que va començar molt abans, però durant el 155, dins el Departament d'Interior, amb funcionaris, però també amb Mossos, però tots els departaments de la Generalitat, on un 155 que cau i es carrega a consellers, a directors generals, als àmbits més alts de totes les conselleries, però hi ha un volum de funcionaris que aguanten l'estructura, que es posen a aguantar aquella estructura perquè semblava que en aquell moment tothom havia de claudicar, tothom havia de callar, tothom havia de fer. Alguns més discretament, els altres no. En aquest entorn general de segrest o de claudicació, com s'ha d'actuar? Hi ha una llum al final del túnel?
Suposo que sí. I és d'esperar. És d'esperar. I en tot cas entenc que la presidència vol que reconduïm la xerrada a les coses que importen, que són la policia i tot això. I en veritat jo tenia preparat una petita intervenció sobre la policia, perquè tinc les meves opinions també sobre la policia. Així donem per acabat la introducció i... Sí, perquè a més ens hem compromès que ens hi estaríem mitja de llarga de pagès, sí. I portem mitja hora. Ha d'haver el de pagès, 10 minuts més, i hem de després passar una mica la paraula que la gent ens pugui preguntar, perquè l'Albert també ens deu l'anècdota, sí. Amb la Brimo. En tot cas, això de la claudicació general, cal una petita matisació. La claudicació serà general si tots claudiquem, però jo no crec que la població, el poble, nosaltres i les pedres a Catalunya hagin claudicat. Crec que ha claudicat un partit, res més. I què farem? Of course, votar pel president que ens duirà a la independència. I està clar, i ho sap tothom. I tot el que ha passat és precisament per impedir això. Per impedir que en un mes, dos, tres, quatre mesos, quan hi hagi eleccions, tothom vote una candidatura de president Puigdemont. Això ens permetrà ens en sortir. I després, ja, a la cosa concreta, a la policia. Sí, primera cosa, meu estimat amic, tinc un respecte absolut per la policia, perquè el mateix nom de policia és noble. És noble, com ve de polis, ciutat en grec. I durant molts anys, segles, l'art de l'estat i la ciència de l'estat era anomenada ciència de la policia, i fins i tot policia com substantí va esdevenir verb i es va dir policiar un regne, policiar un estat, significava posar ordre a una complexitat social, política, econòmica, etc. És a dir, tinc un gran respecte per la policia, en abstract, en general, com el deia. Però he nascut quan he nascut. I les meves relacions amb la policia de la dictadura eren, diguem, una mica turbulentes. Jo volia parlar amb llibertat d'expressió i els policies, que eren policies, no em deixaven, i a la fi pues, va passar el que va passar. Després el dictador va morir i en Espanya van inaugurar una nova època de democràcia. I com que jo ja tenia fills i tot això, i tenia que educar-los, pues, vaig intentar fer-ho. I els vaig dir, escolta, noi, perquè els policies havien canviat, havien deixat de ser la Gestapo i s'havien convertit en los maderos. La Gestapo s'havia convertit en los maderos. Los maderos era la Gestapo democratitzada. I un bon pare de família com jo va ensenyar als seus fills que, escolta, noi, si tens un problema un dia al carrer i veus un policia, adreça-te a ell amb confiança perquè la policia democràtica està al servei del poble i tot això, i tot això. Fins que em va donar compte que tot això era mentira. I que la policia, los maderos, eren com la Gestapo, i que la policia de la dictadura no havia canviat. I tot això va ser palès l'1 d'octubre, quan los Gestapos, els maderos i la madre que los parió es van convertir en piolins i van venir aquí a atornillar-nos a tots i a fer impossible la manifestació de la lliure voluntat del poble. Així que les meves relacions amb la policia... I de sobte he trobat que a la policia catalana, com era d'esperar, hi ha un espírit més democràtic. I
dins la policia estan aquests Mossos, que són exemplars per a tothom, perquè qui hagi patit la dictadura sap el que vol dir la clandestinitat. La clandestinitat significa que no tens vida privada, que la teva vida privada està al servei de la causa que defens, perquè estàs obligat a defender-la en clandestinitat, el que significa que no pots anar en públic, que no pots dir el teu nom, que tens que tenir cura amb la gent amb què te relaciones i tot això. I aquests Mossos de les guilleries són un exemple per a tot, perquè la repressió contra les policies que estan a favor de la independència és doble. Encara que que creiem que no sigui veritat, que és mentira. No, és doble, perquè, clar, els repressors han de tenir cura i han de tenir plena confiança en els eines per reprimir, perquè si van reprimir les manifestacions del poble i l'eina no els respon, fan el ridícul. Fan el ridícul de totes maneres, però això és molt més greu. Quan em van demanar un pròleg per a aquest llibre, ho vaig fer amb molta il·lusió, perquè per fi he trobat gent que feia realitat les mentides que jo vaig contar involuntàriament als meus fills, la primera jornada. Sí, és veritat. Hi ha una policia amb espírit democràtic. Aleshores, ara per ara, està forçada i obligada a treballar la clandestinitat amb doble perill, amb moltes dificultats. I per això, encara que nosaltres com ciutadans de vegades patim la desmesura i les contradiccions que hi ha dins del cor, del cos, perquè ens trobem que efectivament els nostres dirigents ens diuen és l'hora de sortir al carrer, i sortim al carrer i ens apalissen la nostra policia. I això és també utilitzar per ells, per sembrar la confusió i dir que no hi ha esperança, que tota la policia, tots els Mossos i tot, obeiran sempre les consignes dels espanyols, dels repressors. I no és veritat. Hi ha una part del cos que està jugant-se molt per defendre el poble, les llibertats i els drets de la ciutadania. I ho fan sense interès i amb molt de risc. I per això he cregut que podia fer una excepció a les meves relacions de cura amb les policies i, per descomptat, posar-me al seu servei, perquè el mereixen. Molt bé, Ramon, gràcies. De fet, aquí crec que és més aplaudiment. Gràcies. Li tornem la pilota a l'Albert. Albert, en aquest llibre, abans estàvem parlant, què hi podem trobar aquí? També dèiem que tota la gent que és compromesa amb la independència, que està lluitant d'una manera compromesa, d'una manera constant, de vegades més sorda, de vegades més pública, però que treballa de manera constant per la independència del país i per la república, que és un llibre que hauria de tenir a casa, aquest llibre, perquè és un reflex de fidelitat d'aquest col·lectiu guilleries i de tots aquests Mossos independentistes que estan dins del cos, de fidelitat a les seves institucions, amb una ànima crítica, perquè no se n'està de fer crítica en el cos.
I de fer autocrítica amb aquest esperit cívic i republicà de millorar en el seu servei cap a la ciutadania. Però, esclar, ens trobem que han de treballar des d'aquesta clandestinitat. I la gent que no ho fa, com el cas de l'Albert, que públicament es manifesta i també trenca molt lluç perquè pot dir el que vulgui, pot dir el que pensi, perquè sembla que no el deixin parlar, o que trepitja ulls de poll quan diu les veritats, o simplement diu el que pensa, es troba amb aquesta repressió. I tu aquesta repressió l'has vist, eh? Recordo que ens deus l'anècdota de la brigada mòbil, que tots l'esperem, i aquesta repressió, i aquesta, a vegades, repressió sorda, perquè n'hi ha que és molt clara, que poden arribar a denunciar, pots trobar amb assetjaments, amb coaccions, però també hi ha una repressió sorda que et va laminant, que en molts casos arriba una autocensura de la gent, però en el cas de l'Albert, que és un mosso valent, no s'autocensura i tira endavant. Com la vius, aquesta repressió que a vegades és més visible i a vegades menys, però que ens va laminant? Com la vius tu, Albert? Bé, en aquí el llibre hi havia un comunicat que va treure Guilleries en el que comentava que durant el 155 hi havien hagut uns comissaris del cos de Mossos d'Esquadra que s'havien ficat en contacte amb l'aleshores ministre Zoido oferint-se a fer una neteja del cos. Ja podeu entendre quin tipus de neteja volien fer llavors d'aquesta gent del 155. És cert que Mossos d'Esquadra, doncs, és un cos que s'ha nodrit de gens que venen d'altres cossos, i no sempre són el problema, perquè molta d'aquesta gent que havia treballat primer amb altres cossos a Catalunya era perquè realment s'estimava la feina de policia i no tenia cap altre remei que ser un guàrdia civil o un policia nacional. I quan van tenir l'oportunitat de ser policia de Catalunya, doncs van fer el pas i es van apuntar a la policia de Catalunya. Quan aquests comissaris doncs, van fer aquest pas d'intentar tirar endavant, doncs, sembla que es va poder doncs, ficar una mica de pau. Va haver-hi, el que dèiem abans, doncs, funcionaris de la Generalitat doncs, que en el seu moment van treballar perquè el 155 es notés menys a les institucions, però sí que és veritat que amb el 155 van aprofitar per tirar endavant tots aquells expedients contra Mossos d'Esquadra que no havien tirat llavors. Vull recordar que els expedients cap a Mossos d'Esquadra unionistes, espanyolistes, franquistes, fins i tot diria, no són per la seva llibertat d'expressió. Recordem que els de Mossos per la Constitució utilitzen els seus uniformes per anar a recollir premis a Madrid, per anar a recollir premis a Astúries, per anar a fer xerrades. Recordem que Mossos per la Constitució i d'altres hi ha hagut que han estat expedientats per accedir a les bases de dades policials per tal d'accedir a adreces de persones, com és el meu cas, per facilitar escamots ultres perquè et vinguin a deixar lavabos a la nit o amenaces. I tot això són coses que potser la divisió de fets intents han perdut si ho han esbrinat o no, però aquí són. I ells es presenten com a víctimes d'una repressió. Nosaltres, des de Mossos per la República, des de Guilleries, sempre hem intentat fer les coses de manera més correcta possible. Llavors, quan veus que la pròpia Generalitat, que la justícia, que la policia espanyola et persegueix per dir veritats, pel que fas fora de la teva feina, quan amb X anys de serveis, moltíssims de nosaltres no hem tingut mai cap problema amb ningú per motiu ideològic, penses, on tenim l'enemic? El tenim a casa? El tenim a fora? No podem entendre que des d'aquí se'ls faci la feina bruta. Llavors, m'he perdut. Com vius aquesta repressió? Això, la repressió, dèiem. Amb anècdotes de les que comentàvem, d'aquestes que ens seguia la Policia Nacional, la Guàrdia Civil, n'hem tingut diverses. La primera vegada que vam anar com a Mossos per la Independència a fer una ofrena floral al monument de Casanovas l'11 de setembre, recordo que havíem quedat davant de la plaça Urquinaona i el bar on havíem quedat al davant teníem una persona, doncs, com és que us el podeu imaginar, el típic musculets, el típic amb una motxilleta, amb la bandera d'Espanya, observant amb unes ulleres de sol i uns mans lliures, aviam, més no poden cantar, pobrets. Aquesta persona, després de fer-li notar reiterades vegades que havíem clitxat qui era, deixa de seguir-nos i ens segueix una altra persona, però és que tot de pel·lícula, amb el diari. Una persona amb un diari només li faltava tenir els dos forats perquè ens seguís. Al llarg d'aquest dia vam tenir aquesta persona fins que vam entrar en un restaurant. Entrem en el restaurant, hi ha un relleu,
i entre una altra persona. Tot aquest dia només perquè havíem anat a una manifestació a Barcelona, una manifestació de l'11 de setembre. La mateixa Guàrdia Civil, la mateixa policia, que després, com va denunciar la presidenta de l'Assemblea fa unes setmanes, en un programa de televisió, ens té els telèfons punxats, i la prova més evident és sobre un expedient que ha incoat la Divisió d'Afers Interns de 7 mesos de suspensió de sou i feina cap a la meva persona i trasllat forçós per una simple frase, per dir que la justícia de l'Estat espanyol funciona com funciona. I això ho fa la pròpia Divisió d'Afers Interns del cos de Mossos d'Esquadra. Una frase que han dit polítics, una frase que ha dit opinadors, però el problema és quan la dic jo. Per això, Guilleries ha de fer-ho des de la clandestinitat, perquè hi ha aquestes conseqüències per dir aquestes veritats. Referent a aquest expedient, també tenim l'experiència que mentre ho comentàvem en una taula, quatre persones de total confiança en les que hi havia Elisenda Pelosier, jo, una altra secretària nacional i gent de l'Assemblea de la Vall de Camprodon, el representant de la Vall de Camprodon, si no és pels telèfons mòbils, tenim que en parlàvem aproximadament a 3:15 de la nit i aproximadament 8 minuts després aquesta bomba informativa, això de l'expedient, arribava de manera telegramàtica a una persona que tots ja coneixeu de l'assetjament que m'està produint a mi, a la meva família, a través de les mentides que fa. Vull dir que la repressió de l'Estat i de la policia o del CNI la fan. I si passa com amb el cas de Tamara Carrasco, que diuen que tenen uns àudios però després no poden acreditar d'on els ha tret, no ens preocupem, perquè segurament, com va dir Gonzalo Boye l'altre dia a Mer, doncs, segurament hi haurà algun jutge disposat a l'Estat espanyol doncs, en fer-los alguna autorització d'escoltes, encara que siguin un mes abans vista. Tot això ens hi trobem, i la persecució aquesta la tenim. La Guàrdia Civil, en un moment donat, em va denunciar per delictes d'odi per parlar en català a l'aeroport de Girona. I per delicte d'odi ells entenien que utilitzar la llengua catalana i portar una estelada a dintre de la bossa de l'ordinador que porto sempre que vaig a viatge era motiu d'odi. Per aquest motiu, doncs, la Guàrdia Civil ens va citar i davant de la meva advocada doncs, es va atrevir a quedar-se els meus telèfons mòbils, que encara els tenen des de fa 2 anys, malgrat que no tinguessin ordre judicial, malgrat que la jutgessa els digués que no podien mirar què hi havia dins del telèfon mòbil, i això encara dura a dia d'avui. Qualsevol cosa per ells és un delicte d'odi, qualsevol cosa per ells és injúries, qualsevol cosa per ells és persecució, i simplement el que volen, tant Divisió d'Afers Interns com la Guàrdia Civil, com l'Estat espanyol, és fer sentències exemplarificants. Per què no volen que els altres Mossos d'Esquadra parlin? Per què no volen que els altres funcionaris parlin? Per què no volen que nosaltres lluitem? I això ha d'haver arribat un moment que han de dir prou. I jo, per això dic prou. Jo vull parlar, jo vull ser lliure, jo vull opinar. Com tots nosaltres, com tots tenim dret. Si no ens aixequem, si no ho fem tots junts, no aconseguirem aquesta república per la que lluitem amb una justícia i una policia que volem. Molt bé, Albert, moltes gràcies. Estem... Un aplaudiment per l'Albert. Gràcies pels comentaris i també pel compromís, perquè ja veieu que aquesta persecució hi ha moments que és dura, hi ha moments que és molt dura. Col·lectiu Guilleries, Mossos Independentistes, sent un comunicats, interessantíssim veure aquesta visió que us aniran fent, i ara, tot i que ens hem allargat un pelet més del que ens havíem compromès, sempre acaba passant, obrirem un torn de preguntes, comentaris que ens vulgueu fer. Obrim un torn amb 2-3 preguntes, si us sembla. Tenim un micro aquí preparat. Sí. Aquí n'hi ha una. Hi ha algú més que vulgui prendre la paraula, que vulgui fer alguna pregunta? De moment una, va. Doncs vinga. Hola, bona tarda. Bona tarda. Jo la pregunta és pel Sergi. Per mi? Sí. Digue'm. O sigui, dins del Mossos per la Independència, quants Mossos hi ha? Quantes persones hi ha, si es pot saber? O quin percentatge de Mossos representa això del total, més o menys? Molt bé, la pregunta és molt clara, tot i que la podíem contestar entre l'Albert i jo. Me'n recordo que 2012, abans de la presentació que la vam anar a fer aquí al costat, al Pont de Pedra, una hora abans ens van fer un rètol a la llibreria a les voltes per poder-nos anar a presentar, ens van deixar el faristol,
Vam enviar la convocatòria de premsa el dia abans de fer-la, cada les 12 del migdia, i vam preparar la roda de premsa aquella i vam dir el que segur que no direm és quan som, perquè segur que serà la primera pregunta que ens faran. Nosaltres, abans d'anar a fer la presentació en públic, vam anar a parlar amb el director de Serveis Territorials i li vam dir, demà ens presentarem, i vam anar uns dies abans, ens presentarem tal dia, direm això, aquests són els nostres telèfons i a disposar per qualsevol cosa que vulgueu. Fora de la feina, fem aquesta, treballem amb, com una sectorial de l'Assemblea Nacional i treballem per la independència, però fora de la nostra feina. Abans de la presentació, efectivament, arriba el dia de la presentació, primera pregunta, quants Mossos sou independentistes? És clar, pareixíem uns funcionaris armats partidaris de la independència. Va haver-hi un daltabaix. Evidentment no ho vam dir. Vam rebre suports d'una manera espectacular, hem de dir, però nosaltres sempre hem mantingut aquesta discreció i la volem mantenir així perquè som conscients d'aquesta repressió que hi ha i hem d'anar amb molta cura, hem d'anar amb molta cura. També us hem de dir una cosa, l'endemà al dematí vam rebre una trucada d'un comandament del cos de Mossos i primera pregunta, com va anar ahir la presentació? Amb qui parlo, sisplau? Diu, ara t'ho diré, com va anar? Dic, va anar bé. Va venir tota la premsa, ha sortit a la premsa, i ja ens hem presentat en públic i hem començat a rebre suports, molts, estem molt contents. La persona es va presentar, era un comandament dels Mossos que expressava el seu suport i també ens deia, vigileu, perquè havia treballat amb Guàrdia Civil i CNP i diu, a partir d'allà, ahir al vespre, o sigui, el dematí presentàvem a les 12 del migdia, al vespre ja estàvem preguntant qui eren aquells Mossos que havien aparegut allà fent aquella presentació. El mateix dia al vespre, al cap d'unes hores, i l'endemà teníem els telèfons punxats. Per tant, enteneu aquesta clandestinitat i aquesta, el que suposa de valentia per part del col·lectiu Guilleries d'anar expressant la seva opinió, sempre des de la discreció, des de la clandestinitat. Per tant, és un número que no podem donar, evidentment, i Albert, afegeixi el que tu vulguis aquí. Sí, voldria afegir, no els hi podem ensenyar totes les cartes. El que tinc molt clar, i torno a repetir el mateix missatge que us he dit abans, és que si tota la ciutadania va a una, si el govern compleix el que ha de complir i va a una, els funcionaris segurament serem molts els que donarem el pas pel país. Però recordem una cosa, Mossos independentistes potser hi ha moltíssims, però que no parlin, que no se'ls senti, que no aixequin la veu, no vol dir que no existeixin. És més, puc dir que tinc grans, molt, molt grans amics al cos de Mossos d'Esquadra i que coincideixo plenament amb ells amb moltíssimes de les idees, amb moltíssimes de les coses, però clar, el que no farem és parlar d'ells i destapar-ho, perquè és donar les cartes a l'enemic que tant necessita per acabar amb nosaltres. Si els Mossos d'Esquadra han de ser una estructura d'estat, només demanem que la població recordi aquelles imatges de l'1 d'octubre també, de Mossos d'Esquadra, doncs amb el seu poble, amb la seva gent. Jo ja ho vaig dir una vegada, vaig al primer aniversari de l'1 d'octubre, per mi va ser un orgull compartir l'1 d'octubre, fins i tot professionalment, amb la gent de Ribes de Freser, perquè la gent de Ribes de Freser va ser un poble d'allò més cívic, alegre, i que lluitava per la democràcia, igual que ho pensàvem tots. I jo, fora de la meva feina, vaig complir com a ciutadà i vaig exercir el meu dret a vot. Bàsicament perquè ens estan fent creure, i això ho recalco, ens fan creure que votar és un delicte, votar no és un delicte. Estem en una democràcia, o hauríem d'estar en una democràcia. Llavors, si els drets humans ens diuen que nosaltres tenim dret a vot, que tenim dret a l'autodeterminació, votar no és delicte, i els Mossos en aquell dia jo considero que van fer escrupolosament el que complia el jutge, que és, de fet, van ser els que van retirar més urnes. No obstant això, no hi van haver aquelles imatges de violència, i amb això, doncs, vull dir, els Mossos, a part de que quan es fiquen l'uniforme fora de la feina, és un ciutadà més, és un català més. No generalitzem quan parlem de tots el cos de Mossos d'Esquadra per unes males praxis d'uns, que per sort considero que són la minoria, i només us demano més suport cap als que realment donem la cara, pels que realment fem aquests comunicats, i repeteixo,
És una ajuda econòmica del fet de que es pugui vendre aquest llibre i a més recordeu que hi ha un euro per la Caixa Solidaritat que són els que estan sufragant doncs, totes les despeses de tota la persecució per part de l'Estat espanyol. Sembla que hi havia alguna altra paraula demanada. No, volia preguntar si amb el canvi de conseller heu notat alguna cosa i si el conseller pot fer alguna cosa amb la brigada mòbil. O ja van pel seu compte i aquí no hi ha ningú que els controli. Jo crec que és massa aviat encara per parlar d'això. Vull dir, encara tampoc no ens hem trobat en cap situació. De la brigada mòbil, la famosa anècdota que us havia d'explicar, vull dir, jo m'he trobat amb gent a Twitter que expressava des de perfils anònims que eren membres de la brigada mòbil, que em deien doncs, que quan baixés a Barcelona que em preparés si em trobava menys amb un control perquè em cagaria viu. Directament així, eh? El dia 23 d'abril, que aquí hi ha un amic, en Salvador, que em va acompanyar fins a Madrid a declarar amb el Tribunal Suprem, el dia 23 estava jo al passeig a la Rambla de Catalunya de Barcelona i hi havia una dotació de la brigada mòbil protegint, entre cometes, perquè com que som tan violents els catalans, la parada de roses del Partit Popular. I quan passo per davant seu, a mi em reconeixen i discretament em fan el símbol de que em detindran, mofes diverses. Aquí a la manifestació de l'1 d'octubre a Girona, del 2018, si no vaig errat, recordo que era a la plaça 1 d'octubre la manifestació i davant del que m'agrada a mi dir-li el consolat espanyol, perquè això de delegació res és un consolat. I recordo la gent de les ARRO, que són, diguem, ordre públic de la regió de Girona, que bé, no hi ha cap problema. I recordo la gent de la brigada mòbil fent relleus per anar a veure, perquè jo estava allà amb la meva família. També de manera molt discreta, doncs, senyals com aquest, i això ho hem tingut a la brigada mòbil. Clar, això denunciar-ho, explicar-ho públicament, ara ho explico públicament, segurament ja tindré d'aquí un temps alguna denúncia per algun sindicat o algun agent de la brigada mòbil perquè vagi a explicar tot això. El que buscaran serà a mi, per haver explicat això, aquestes interioritats del cos de Mossos d'Esquadra. Però tenim aquest problema dins de la brigada mòbil. No tots els membres ho són, però òbviament, també em sembla que en algun comunicat de guilleria s'ha explicat, i gent que ja ha marxat del cos de Mossos d'Esquadra, però que ha vist el que hi ha, veu com membres de la brigada mòbil s'entrenen sense cap mena de vergonya doncs amb samarretes de la Guàrdia Civil, de la Policia Nacional, de la Legión, i no passa res. Òbviament no vull criminalitzar tota la brigada mòbil, perquè segurament, i estic segur que hi ha excel·lents professionals, però sí que tenim un problema amb determinada gent, amb determinats agents concrets. I això és encara uns deures que jo crec que hauria de fer la Conselleria d'Interior amb aquests agents i amb aquestes actuacions. Hauria de. La feina en tot cas, deixeu-me que us recordi, no sé si recordeu un programa que es va fer ja de fa una colla d'anys, on sortia a la Sexta, si no recordo malament, un comissari, actualment comissari del cos, Sergi Pla, parlant de la brigada mòbil, amb uns comentaris vergonyosos en aquell moment pel que suposaven de falta de respecte cap a la societat, cap al ciutadà a qui hem de prestar un servei. En aquell moment, aquella persona, que era el responsable de la brigada mòbil, durant molt de temps va estar al davant també de la tria que es feia, dels perfils que es feien de la gent que entrava allà. Per tant, durant molts anys hi ha una sèrie de perfils específics que entraven allà, van fer que tinguéssim una brigada mòbil que tingués una tendència que anava cap allà. Jo conec un cas d'un company que va entrar a la brigada mòbil i em va voler marxar. En el període de pràctiques, l'últim dia, va anar allà a dir que renunciava. Doncs l'assetjament que va patir perquè no es va voler quedar, perquè era una deshonra que aquell que havia quedat en la promoció d'accés a davant de tot, va patir un assetjament brutal
perquè semblava que no podia ser que es renunciés algú a la brigada mòbil. És una feina d'anys, és una feina de millora constant. La feina policial sempre, jo que m'havia dedicat també a trepitjar escoles i instituts amb associacions de veïns, de comerciants, d'empresaris, a parlar de la tasca policial, és una tasca molt complexa. La tasca policial és molt complexa i evidentment, no sempre es fa del tot bé. I a vegades s'ha fet fins i tot molt malament. Llavors, aquest esperit de crítica i d'autocrítica, el llibre el recull perfectament. I això és una de les coses, jo crec, del col·lectiu Guilleries que més els honora, aquest sentit de millora i d'autocrítica que fan del mateix cos. Tenim alguna altra paraula demanada? Sí, aquí davant, sisplau, i allà, en tenim un parell, doncs. Un moment, que us donaran el micro, així us sentirà tothom. No, tots aquests elements que estan dins dels Mossos d'Esquadra i que són directament males persones, no hi hauran entrat per casualitat. Algú haurà fomentat, i l'últim conseller que hi havia, el senyor Buch, mirava cap a una altra banda quan s'estomacaven en les manifestacions després de la sentència. Doncs clar, tot això no és per generació espontània, Albert. Qui fa aquesta gent als Mossos? Per on ha entrat? No hi ha filtres? Jo la reflexió que faig també, i explicant unes altres, és que d'anècdotes se'n podria explicar moltíssimes. Jo me'n recordo que fins i tot estant a l'escola de policia hi havia gent que tenia seriosos problemes per parlar català, que fins i tot els havien de dir acabi la pràctica en castellà perquè no se'n surt en català. Vull dir, quan passa això en un cos de policia, no sé, a mi em preocupa. Dit això, el problema no és general. El problema no considero que sigui de tot el cos, ans al contrari. Amb el tema del conseller, jo vull pensar que la Generalitat el que intenta, vull pensar, no dic que ho estigui fent, que intenta és ser prudent, perquè sempre hi ha doncs, l'amenaça d'un 955, que pugui intervenir el cos de Mossos d'Esquadra, que perdis completament el control sobre el cos de Mossos d'Esquadra, que acabin de fer aquesta neteja que tantes ganes tenen de fer de Mossos independentistes del Mossos d'Esquadra, i el govern intenti protegir el cos. Què passa? Que jo crec que amb aquesta protecció, o això que intenten fer, són més papistes que el papa, perquè estan fent més repressió que la que realment doncs, potser tindríem un 155, que potser l'Estat no s'atreviria. Un altre exemple és el que dèiem avui del tema del DOC. Es publica el DOC quan el BOE no ho ha ni publicat, és que hem de ser els primers d'humiliar-nos nosaltres mateixos, perquè és que en això els catalans sembla que a l'hora de fustigar-nos som els primers, però mai no estem orgullosos del que fem ni reivindiquem el que fem. Vull pensar que va per aquí la cosa. No és casualitat, també una altra reflexió que us vull fer és que el poble català sempre hi ha hagut un debat sobre si hem de tenir un exèrcit o no hem de tenir un exèrcit, si ens hem d'autodefensar o no ens hem d'autodefensar. El sentiment d'autodefensa en un poble que històricament ha estat comerciant, que ha estat dialogant amb la resta de pobles, no l'hem necessitat mai. Castella sempre ha estat bèl·lic. Castella sempre ha solucionat les coses per la força. Llavors, la naturalesa de l'Estat espanyol doncs, és a través de l'espoli, de la força, etc. Quan nosaltres no tenim aquest esperit d'autodefensa ni percebem la necessitat de tenir una policia o un exèrcit, facilites moltes vegades que la pròpia gent que realment vulgui entrar a formar part d'un cos de policia no sigui el propi català, perquè el propi català doncs, busca un altre tipus de feina. I això també pequem molt nosaltres, de veure doncs, que el català doncs, creu que l'esperit o la sensació d'autodefensa del país no l'hem de tenir. I sota el meu parer jo crec que Catalunya necessita una policia democràtica al servei de la gent, que per això jo vaig decidir en el seu moment entrar, perquè quan em van preguntar, diu, una de les preguntes que et fan és per què vols entrar al cos de policia? Dic, doncs per servir el poble de Catalunya, perquè jo sabia doncs, els colors que anava a servir. Necessitem una policia i sota el meu parer també necessitaríem un exèrcit perquè ja veiem que els nostres veïns dialogants no ho són gaire. Tenim una altra pregunta aquí que ens havien de formular, sisplau. Bé, no sé si ve el cas, però bueno, ahir vaig llegir una notícia que a petició d'Òmnium Cultural va demanar a l'Estat què havia costat el desplegament de l'1 d'octubre, de la repressió, no? I varen donar una dada que diu 42 milions d'euros varen anar
per sobresous. Bé, però no varen voler especificar, no han volgut especificar què ha costat o què varen cobrar de sobresou els piolins. O sigui, els mandos sí, però els piolins no. Llavors, podria ser que algun d'aquests sobresous anés a parar amb aquests vostres companys, diríem? Jo diria que aquests sobresous deuen estar comptabilitzats als pressupostos generals de l'Estat i és difícil que es dediquin a pagar. Els fons reservats són per altres coses, perquè són reservats, i aquests sí que poden haver anat a parar a molts llocs. L'operació Copérnico, la famosa operació Copérnico, sí que se'n va parlar que havia costat 80 milions, però és que jo no me'ls crec en res. No els crec en res, perquè aquesta gent tenen molts accidents. Amb alguns se'ls hi tenca sense volar un disc dur. Els altres, sense donar-se en compte, financien una seu amb diner negre, però no els hi passa res. Ahir mateix deixaven lliures uns que havien estafat milions i no passava res. Què ens hem de creure, ja? Si tenim un estament judicial que és el que és, que està corcat de mala manera, perquè tota la part judicial d'Espanya està completament corcada. Per tant, no ens els podem acabar de creure. Com tot això s'intenta, perquè penseu que una de les coses que sí que està clara, que dels objectius que tenen, i d'això, de la clandestinitat i d'aquesta repressió, en Ramon també ho sap i n'ha parlat moltes vegades, és que volen que hi hagi un divorci entre societat i la policia, i el cos nacional de Catalunya, el cos de Mossos d'Esquadra. Aquest divorci el busquen, alimenten aquestes coses ells. Tenen un monopoli comunicatiu que alimenta totes aquestes coses. Llavors hem de ser molt curosos a l'hora de com ens informem, com ens arriba la informació. Els Mossos tenen també, com tot arreu a l'administració, fins i tot la política, els polítics, tenen unes certes contradiccions. Arriba un moment que aquestes contradiccions s'han d'entendre, i en un cos jeràrquic encara més. Per tant, per això, aquests llibres que avui tenim aquí i que teniu tots a la venda aquí per aquests 15 euros, són llibres que donen aquesta complexitat, aquesta contradicció, malgrat que des del col·lectiu Guilleries es vol donar l'opinió, que és molt important, perquè al final ens està arribant una opinió que no és l'oficial, és la de no trepitjar ulls de poll, la de no la políticament correcta, la que molt sovint ens fa veure les coses com ells volen. El col·lectiu Guilleries ens diu les coses de manera crua, de manera directa, de manera que veiem un sentit d'estat en un moment en molta gent, i de manera comprensible, que no té un sentit d'estat. Per què? Perquè no l'hem tingut mai, i ens costa tenir un sentit d'estat. Surt un col·lectiu que té un sentit d'estat, que té un sentiment republicà, aquí, i a més, podeu veure moltes coses. Tenim coses que ens fa molt de mal a tots, com poden ser diverses actuacions concretes de la Brigada Mòbil, o d'altres, Però, com parlaven d'esperit, hi ha hagut un moment que parlaven de l'esperit d'aquest col·lectiu. És que l'esperit, i abans en parlàvem, l'esperit dels Mossos d'Esquadra es veuen en coses com els principis bàsics policials. Tota policia democràtica, aquí i a qualsevol lloc del món, es regeix per tres principis bàsics, que són la congruència, l'oportunitat i la proporcionalitat. Sempre congruència, oportunitat i proporcionalitat. Com veus, la immensa majoria d'actuacions dels Mossos d'Esquadra, aquests tres principis els veus. A vegades no, que a vegades hem tingut males actuacions, és indubtable. Però quan veus les actuacions dels Mossos, els hi veus, els hi pots reconèixer, aquests principis bàsics d'una policia democràtica. Veiem les actuacions de la Guàrdia Civil l'1 d'octubre? Veiem les actuacions del cos de Policia Nacional l'1 d'octubre? Veiem aquests principis? No. I per què no els veiem? Perquè no són una policia democràtica. És una policia dirigida, com una gran part de l'estament judicial, també, que van dirigits. I aquesta persecució a vegades es veu i a vegades no es veu, però hi és. I això ho pateix, i ho pateix el cos. Per això té més mèrit que mai aquest llibre. Podem fer una última pregunta, si hi ha alguna cosa més que vulgui fer.
Sí, allà darrere de tot tenim una persona que ens demana la paraula i ja acabarem el torn. S'ha dit moltes vegades que en el cos es va permetre l'entrada de persones procedents de Guàrdia Civil i Policia Nacional. Estem pagant aquest error? No. És el que dèiem al principi. Hi ha molts que en aquell moment doncs, eren policies nacionals i guàrdies civils perquè no hi havia l'opció de ser un mosso d'esquadra a Catalunya, perquè no hi havia el desplegament fet. Llavors, potser aquests n'hi ha alguns que són molt, molt més independentistes que d'altres que hagin entrat a l'última promoció. No és un problema, vull dir, no n'hi ha tants, no és tant com s'ha volgut fer creure, perquè vull dir, hem tingut realment promocions de Mossos doncs, de 1.300, de 1.500 persones. Per tant, és una petita minoria, no és aquest el gran problema. I volia dir una cosa més del tema de la seguretat que, i potser també comentant això de per què ens cal doncs, un cos de Mossos fidel al país, compromès amb les institucions. Només us vull recordar també un altre succés fatídic com va ser els atemptats del 17 d'agost a Barcelona, on eren els Mossos i el que va trigar a reaccionar l'estat espanyol, perquè van ser molt ràpids per enviar-nos a la policia per buscar urnes, paperetes i altres, però no per donar suport després d'haver patit un atemptat terrorista. I després hem descobert que aquell imam, fins al mateix dia de l'atemptat, havia estat un confident del CNI de la Policia Nacional. I dos anys abans vam saber que un policia nacional havia avisat a una persona vinculada amb grups islamistes a Sabadell o a Terrassa de que estava sent investigat dels Mossos d'Esquadra. Per això ens cal una policia compromesa amb el país, ens cal aquesta policia amb aquests valors democràtics i ens cal una intel·ligència per protegir-nos de tots els atacs que puguem rebre dels enemics, siguin uns o altres. Doncs escolteu, moltes gràcies per haver-nos acompanyat a la presentació d'aquest llibre. El teniu aquí a la taula que el podeu adquirir. Moltes gràcies, Ramon, per aquest pròleg. Moltes gràcies per encoratjar-nos. M'he apuntat una de les frases que diu en el pròleg en Ramon, que diu: és un fet extraordinari que els Mossos s'associïn per defensar una policia democràtica i republicana. És un fet extraordinari. És un fet extraordinari que recull aquí en aquests... Però, a més, no dubteu que el cos, com repeteix moltes vegades l'Albert, aquí també agraeixo que ens hagi acompanyat avui i que ens hagi explicat el seu punt de vista i li valorem també el seu compromís i el fet que doni sempre la cara, que aquest cos acompanyarà a la seva societat fins que assolim l'objectiu. I serà, i ha sigut, i serà, i hi serem. Per tant, compteu sempre amb el cos de Mossos d'Esquadra. Moltes gràcies. Bé, doncs tancaríem aquí l'acte, moltes gràcies. Aquí teniu els llibres, els que ho vulgueu, i si podeu, aquí estem un moment, l'Albert també, si voleu, també us en pot signar algun, i estem aquí a la vostra disposició per si algú vol fer alguna pregunta fora de micro. Gràcies i fins a la propera.